Caminant junts per la lluna és el títol de l'última novel·la escrita per Pep Puig Ponsa. La nova publicació arriba aquest dimecres a les llibreries de la mà de l'editorial L'Altra Tribu i la seva col·lecció de literatura juvenil. En aquest cas, però, l'autor terrassenc d'origen ullastrellenc defuig les etiquetes i recalca que, si bé els protagonistes de la història són un grup de joves, es tracta d'una novel·la adreçada a tots els públics. Hi ha un moment que et dones compte que no pots escriure pensant en joves, perquè si no encotillaràs molt el llibre, l'encarcararàs, li trauràs literatura, li trauràs vida. Llavors el que has de fer és escriure el teu llibre i pensar que allò podrà agradar a un nano, però també a una persona més gran. Tal com ja va ocórrer amb el seu títol fins ara més exitós, La vida sense la Sara Amat, l'autor s'ha tornat a inspirar en les memòries de la seva pròpia infància per situar el punt de partida d'aquesta aventura en unes vacances a Altafulla durant l'estiu del 1984. Un període, per cert, que l'il·lustrador del llibre, el també terrassenc Joan Badia, ha sabut plasmar a la perfecció tant a la portada com també en els dibuixos interiors. L'editora em consta que li va dir a l'il·lustrador: fes una cosa que sigui baraja entre Stranger Things i ET. I l'ha clavada. Jo no sé si estic molt content que l'hagi clavada, però és una portada que em sembla que agrada. Però dins del llibre hi ha 6 dibuixos que encapçalen cada una de les parts del llibre. Són dibuixos precisos i preciosos i que segurament tenen molt més a veure amb l'esperit del llibre que no pas la portada. L'escriptor guardonat amb el Premi Sant Jordi 2015 està treballant ara en una nova història ambientada també a Altafulla, però amb una mirada més fosca i hivernal, la qual ben bé podria ser un contrapunt argumental de Caminant junts per la lluna.